Aquest 1 de maig ens tornem a veure als carrers en les manifestacions que tenim plantejades arreu de Catalunya i de l'Estat. És molt important que vinguis a la mobilització. El 1 de maig és el dia que visualitzem les lluites aconseguides durant tot un any de reivindicacions i quines són les lluites de futur. Per això, un any en què coincideix en plenes eleccions catalanes i en precampanya les europees, és important demostrar el poder sindical i el poder que canvi. Un 1 de maig en què l'objectiu és la reducció de la jornada de treball. Nosaltres volem treballar millor, amb millors condicions de treball. Volem treballar menys, reduint la jornada laboral perquè les noves tecnologies han d'anar a favor de la qualitat de l'ocupació i, per tant, de la reducció de la jornada de treball, no de la precarietat laboral. I, evidentment, cobrar més, perquè arribar a final de mes cada cop és més difícil. Per tant, un 1 de maig de mobilització, de repartiment del treball per aconseguir l'objectiu de treballar menys, treballar millor i cobrar més. Ens veiem als carrers.